Bon dia a totes i a tots, els que esteu presencialment i els virtuals, que ara no us puc veure. En primer lloc, agrair a la Societat Catalana de Pedagogia convidar-me, dir-vos que és un plaer i un honor estar aquí avui amb tots vosaltres i que, bueno, tal com vam pactar, faré la conferència que porta per títol La transformació educativa en un context digital, una visió des de l'humanisme i des de l'ètica. Dir-vos que, bueno, en algunes persones que esteu aquí a la sala fa molts anys que ens coneixem i que ens dediquem a la tecnologia aplicada a l'educació. Este ha sigut durant molt de temps el meu àmbit de treball en tots els aspectes. Durant algunes èpoques de la meva carrera professional m'he dedicat a la gestió, a la recerca, a la docència, en la tecnologia aplicada a l'educació i, per tant, bé, tinc potser esta mirada polièdrica des de la perspectiva de per a què podem utilitzar la tecnologia. Començo en una imatge familiar que, bueno, fa... Crec que 4 anys la pandèmia ens despista una mica en això de quant de temps fa que van fer les coses. Me van convidar a participar en un TED, que el lema del TED era tornar als orígens. No? I per aquells dies la meva mare li havien regalat aquesta foto que veieu aquí, de 1924. Els meus pares són de la tinença de Benifassà, del parc natural dels Ports, la part valenciana és el parc natural de la tinença, una zona molt rural. I aquesta és una foto de la meva iaia quan tenia, bueno, pues això, 12 anys. Llavors vaig pensar que jo tenia una foto de quan tenia 4 anys, que bàsicament l'estructura de la imatge que representava una i l'altra era la mateixa. Havien passat 44 anys entre una foto i l'altra. La posició de la mestra era la mateixa, al mig. Evidentment, Vallestar és un poble molt menut, ara només té 12 habitants, llavors devia tindre entre 300 i 400. Però molt, molt menut, i per tant era una escola rural on anaven tots junts, totes les edats. Per tant, vaig dir, hosti, la imatge que dona una i l'altra és més o menys la mateixa. Però clar, després vaig pensar... A veure, per què no... Bueno, ho passaré en l'ordinador. Si no sé per què no es passa. No sé. I després vaig pensar que en estàvem 54 anys després, que és actualment. No? Els espais educatius han canviat moltíssim i els nostres estudiants ara mateix són aquests que veieu a la part de baix, que són els avatars. De fet, són estudiants reals, aquests són estudiants d'un curs nostre de la facultat, futurs mestres i futures mestres, que realment estaven resolent un cas dins un món 3D, perquè era una de les activitats que havien de fer per una assignatura. Això havia canviat clarament la identitat de les persones i la presència social d'aquestes persones. No? Este és el primer punt que fa uns anys que ens vam plantejar des de la perspectiva de com algú que estem formant per a ser un mestre o un futur mestre havia d'entomar la seva identitat en un món que no era presencial o que a vegades era híbrid i com havia de gestionar la seva presència dins d'aquest món. Dir-vos que no és fàcil, fer-los entendre que no podien anar vestits de qualsevol manera, que siguessin un avatar, una cosa tan senzilla com això, era algo que havíem de treballar. On estem ara mateix? Bé, diguem que el món productiu, el món econòmic, ens diu fa un temps ja que estem a la 4ª revolució industrial, jo crec que quasi estem a la 5ª ja, després de la pandèmia, i això fa que les tecnologies vagin prenent un cos diferent al que teníem. Últimament ja sabeu que es parla molt d'intel·ligència artificial, se parla de metavers, se parla contínuament d'avatars, i algunes coses són qüestions que fa molts anys que ja estem treballant. De fet, nosaltres, el grup de recerca, el primer projecte que tenim de realitat virtual i realitat augmentada, finançat en aquell moment per un projecte de comunicacions avançades de la Generalitat de Catalunya, era el 2003. Ho vam tindre que fer tot a mà. Tot a mà vol dir que vam tindre que contractar en un dissenyador gràfic que fes tots els objectes 3D per a simular la part de radiologia de les urgències de l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Ara, tot això, els nostres estudiants ho fan en aplicacions que poden utilitzar, que són de domini públic i que ho poden fer en la mateixa facilitat que escriuen una cosa en llapis i en un paper. No? Per tant, vol dir que hem avançat, la tecnologia cada vegada és més sofisticada, des del punt de vista de l'usuari final cada vegada és més fàcil d'utilitzar i, per tant, vol dir que la podem integrar amb molta més facilitat. La Unió Europea, després de la Covid-19, després de la superpandèmia, fa una enquesta d'aquestes obertes que fa a vegades, que la contesten 2.700 persones i que arriben a algunes conclusions que crec que ens poden servir una mica com a marc. No?
Una de les primeres conclusions generals és que bueno, s'ha de fer un millor ús de les tecnologies digitals per ensenyar i aprendre. La tecnologia, diguem que ens salva la vida educativament parlant durant el temps de la pandèmia, no vol dir que ens faci canviar mentalment d'enfoc del que fem i com ho fem, no vol dir que ens ensenyi a utilitzar millor les eines tecnològiques, però en realitat ens obliga a utilitzar-les i a utilitzar-les en temps real, no? S'evidencia també que no som prou competents digitals. Tots estem alfabetitzats, els professors i els estudiants, però no som competents. Ser competents és ser capaços d'utilitzar aquesta tecnologia per a resoldre coses de la vida quotidiana, del procés d'aprendre, del procés d'ensenyar si som professors, i que, bueno, que necessitem més evidències del que passa al món educatiu, que d'això en parlem sistemàticament i que sempre fiquem com a exemple, o moltes vegades fiquem com a exemple, el món de la medicina. La medicina sempre ha estat basada en evidències i al món educatiu encara hi ha molta gent que discuti si realment s'han de prendre evidències en temps real, no? De fet, jo he de dir que una discussió d'aquestes històriques, i Coral segur que se'n riurà ara, perquè un dia me vas dir, Coral, quan estic amb tu en algunes reunions ja sé que hi ha coses no cal que les digui jo perquè les dius tu sempre, però aquesta és de les que jo dic, soc de les que dic sempre. No hi ha manera que ens deixen les dades, que ens és igual de qui són. Només volem moltes dades per poder traure conclusions que ens permeten fer patrons teòrics i a partir dels patrons teòrics poder fer intervencions que siguin generalitzables. I això no és un problema. Però, bueno, de fet, no fa molts dies en què estàvem en una reunió que també havien demanat dades d'aules perquè és un projecte en el que participo que porten els enginyers per a ficar sensors a les aules. És una convocatòria d'aquestes pandèmia que els ho van donar, que ara ja no tenen, algunes coses no tenen tant de sentit com quan van aprovar el projecte perquè era qualitat del CO2 de l'aire, ventilació de l'aula, perquè en realitat és el que volíem mesurar era els perills que tenien els espais tancats des del punt de vista de la transmissió. Això ho haurem de canviar una mica, però clar, també necessiten les dades que es van recollir durant la pandèmia d'algunes coses. No? En principi, ens han dit que sí que els ho donarien. Bé, en realitat, per no aturar-me més aquí, si no em donarà temps a l'altre, dic que la Covid ens dona aquest marc per a prendre consciència de la importància de la tecnologia. Una altra cosa és que la sapiguem aplicar bé i que una vegada hem tornat de la pandèmia, haguem tornat en la motxilla plena de tota aquella tecnologia que hem utilitzat i utilitzar-la bé, això no ha sigut així, tornem a l'origen. Com el tema era l'humanisme i l'ètica, una cosa fonamental que hem de tindre en compte, més enllà de la tecnologia és una eina cada vegada més sofisticada, però sí que hem de tindre en compte que estem formant a persones multidimensionals. Podríem anar al món de la filosofia, en la seva època que parlàvem dels homes multidimensionals, però aquest és un discurs que pel camí l'hem perdut una mica. I moltes vegades des del món educatiu, escolar, formal, tenim tendència a dedicar-nos només al món acadèmic i, òbviament, la tecnologia i les últimes tecnologies, de fet, des que comença la xarxa als anys 2000, diguem, i que això va tan de pressa en quant a extensió, cada vegada s'aprèn més fora de l'escola i s'aprèn menys dins de l'escola. I l'escola té com a responsabilitat i atribució tindre cert, certa visió de què estan aprenent fora de l'escola, perquè és que si no ens estem perdent una mica. En aquest sentit, és necessari entendre que la persona que estem formant té que tindre com a mínim aquestes quatre visions, no? La personal, la comunitària, la laboral i l'escolar. A vegades ens centrem massa en la laboral, sobretot a la universitat, també ens equivoquem. De fet, hi ha moltes veus que ja diuen que des del món de l'educació superior hem de dedicar menys temps a l'emprenedoria, després també en parlaré, i més a l'humanisme. I això ho diuen gent que es dediquen al món de les finances i al món de la producció industrial. No? Per tant, no és només nosaltres, que som de l'àmbit de les ciències socials humanes, que ho reivindiquem. No? En aquest sentit, diguem que hem de tindre en compte que les coses que construïm o han de construir a partir d'ara tenen una estructura diferent. No? Este és un edifici que hi ha a Malmö, al sud de Suècia, que té forma helicoidal. I de fet, quan el van dissenyar, no estaven segurs de que es mantingués, no? Perquè l'eix que manté l'equilibri de l'edifici, diguem que té unes característiques diferents als edificis que havien construït. I la veritat és que no solament se manté des de fa anys, sinó que hi viu gent dins i no passa res. No? Per tant, han de tindre aquesta capacitat, d'una banda, d'entendre la cultura en un sentit més heurístic, diguem, i més ampli i holístic del que l'entenem ara, i després ser conscients de que no podem preveure com construir el coneixement la gent des d'una perspectiva cultural i social, tenint en compte que cada vegada hi ha inputs, més inputs de fora
més inputs desconeguts que no podem controlar des d'un punt de vista educatiu i formatiu. On estem en aquest moment? Estem en una societat en continu canvi, sempre estem connectats, això no ho podem obviar. Continuem discutint encara si els mòbils sí o no a les aules, quan en realitat el que hem de fer és ensenyar a utilitzar bé els mòbils, també als pares i també als professors, que els donem la culpa als estudiants i els pares i els professors tampoc. Jo, una vegada que en parlàvem a la universitat fa uns anys, tenia una alumna que deia que ella havia prohibit als seus pares tindre el mòbil damunt de la taula quan sopaven o dinaven. Ella havia prohibit als pares tindre el mòbil, o sigui, clar, és una mica al revés, i vaig trobar que era un exemple claríssim. Tornant al tema cultural, també ens hem de plantejar si necessitem una educació per a moltes cultures o moltes educacions, una per a cada cultura. A vegades en això ens perdem una mica, a vegades diguem que perdem una mica de vista la necessitat de tindre aquesta visió holística de formar una persona respecte al respecte o atendir molt a respectar allò que és individualment sense fer-lo vindre al que ens caracteritza com a societat o com a cultura, no? I el tema de la immersió moltes vegades jo crec que ha tingut, immersió lingüística, part d'aquest problema, no? Una cosa és respectar a tothom i l'altra no ficar prou en valor allò que ens caracteritza i ens defineix. De fet, els estudiants de doctorat de la nova universitat a vegades te diuen, és que clar, no us costaria res explicar-nos com sou culturalment, i culturalment ho sou de llengua, ho sou de tradicions, ho sou de gastronomia, ho sou de moltes coses que no ens explica ningú, no? I això te fa, bueno, tindré la necessitat de descobrir o de participar en aquelles coses que estan passant culturalment. Una altra cosa que canvia és l'espai i el temps, no? Si agaféssim com a referència Bauman ja sabeu que parla de la liquiditat del món i de les coses, de l'amor, de la cultura, de l'educació, de l'economia i de tot, però realment jo crec que la metàfora que ell acunya en el seu dia és superútil per explicar en quin moment estem ara mateix, no? Tot va molt ràpid, no hi ha res que puga permaneixer. Jo crec que un dels problemes, abans, algunes de les accions que parlàveu del currículum. El currículum, tal com entenem, l'hauríem de reinventar una mica. Hi ha plans d'estudi a la universitat, per exemple, de la formació de mestres, que fa 20 anys que el vam aprovar i no s'ha canviat. En 20 anys han canviat moltes coses, una pandèmia pel mig. I fico un exemple que el conec en primera persona, però així passa en moltes altres coses. I també aquesta liquiditat de l'espai i el temps fa que els escenaris formatius i educatius canvien i canvien cada dia. Després també tenim tendència a confondre allò nou en allò innovador o que tot el nou és un canvi i a vegades sí, a vegades no. Si mirem, si fem l'associació aquesta, que jo li vaig sentir al Juanmi Muñoz i el cito aquí baix, perquè de fet les imatges són d'una presentació d'ell, que un canvi de context, que és Gutenberg i Zuckerberg, inventen dues coses que permeten, diguem, estendre moltíssim, en el cas de Gutenberg la impremta, doncs imprimeix una cosa que es pot reproduir moltes vegades, i Facebook probablement és la primera aplicació de xarxa social que realment crea una gran comunitat que és global i mundial, no? Però en si, com a paradigma, no és massa diferent un i l'altre, no? Per tant, que utilitzem Facebook no vol dir que haguem avançat moltíssim, senzillament que utilitzem una altra eina diferent. Quins són els quatre grans àmbits que des del meu punt de vista i des de la meva experiència crec que hauríem de posar damunt de la taula des d'un punt de vista pedagògic i educatiu? El primer, claríssim, que aprenem al llarg de la vida. Des que, si mirem les teories totes, des que estem a la panxa de la mare fins que acaba la nostra vida, no? I per tant, això no sempre ho tenim en compte. Tenim massa parcel·lat, què passa abans d'entrar a l'escola formal, quan acabem primària, què passa a secundària, quan acabem secundària, què passa a la universitat. Després de la universitat, això ja és un món de màsters i de doctorats, que això encara és, diguem, estructurat des d'un punt de vista acadèmic, però de la formació continuada, que seria aquest llarg de la vida, a partir d'allà dels 30 anys, fins que ens morim. No tenim cap estratègia ni cap pla i en aquest sentit hauríem de fer molta feina per orientar-nos també aquí. I és el que veurem, la formació continuada dels professionals, però no només en això, sinó en entendre que el context on vivim, molt ric, molt ampli, molt divers i molt dinàmic, ens forma cada minut de la nostra vida. I això hauríem d'estructurar-ho perquè tingués un sentit. Que els rols canvien molt,
canvien molt, des de que la tecnologia permet que el professor i l'estudiant siguin emissors i receptors al mateix temps, desmuntem totalment el paper que el professor tenia fins en aquell moment i el fiquem a la mateixa alçada comunicativa de l'estudiant, i això el fa entrar en crisi perquè deixa de tindre aquell poder, entre cometes, si permeteu l'expressió, que el professor havia tingut, que tenia una tarima, que estava més elevat físicament, que tenia uns recursos que l'estudiant no tenia, i la tecnologia això ho capgira. Els nostres estudiants són més hàbils que no competents, més hàbils digitalment que nosaltres. Per tant, van més de pressa. Llavors, la dita aquella de que si no els pots vèncer t'has d'unir a ells, doncs incorporem-los al procés, no? Sobretot a partir dels 12 anys, els estudiants poden tindre un paper actiu a la definició de tot el que fem. I, òbviament, hem d'apostar per la transformació digital, que transformar no significa exclusivament utilitzar eines digitals, sinó utilitzar-les d'una forma diferent. Com podem utilitzar-les diferent? Canviant de perspectiva alguns conceptes d'estos de tota la vida i clàssics que tenim, no? Què és aprendre? Durant molt de temps, aprendre ha sigut una porta, i a més hi ha una dita que diu que si aprens o estudies, això t'obrirà moltes portes. No en tenim prou. O sigui, no és suficient tindre portes obertes, perquè el món és molt gran, i per tant aprendre ara és un bosc. I les estratègies que hem de donar a la gent per a que aprenguin són les mateixes que els donaríem si els deixem en un parc natural i han de sortir-se'n com sigui, i tenen perills, i tenen animals perillosos, i se pot fer de nit sense haver arribat al refugi, i poden caure i es poden fer una lesió, pot pujar de cop la temperatura, pot ploure, pot... I d'alguna manera això és el que necessiten a la motxilla la gent que apren ara, i ho necessita així al llarg de tota la vida. Que algunes vegades aprendre continuarà sent una porta, probablement, però progressivament aprendre és un bosc, no? I també hem de ser conscients que els aprenents digitals aprenen d'una altra manera. Des d'un punt de vista de la neurociència, diguem, aprenen de la mateixa forma, perquè el cervell té una forma d'actuar, però els estímuls externs que tenen són totalment diferents als que tenien fa 10 o 15 anys, no? També, si pensem en quina rapidesa canviem de generació, això ja t'agafa directament vertigen, no? Perquè abans una generació eren els pares, els fills, però jo tinc nebots que tenen 12, la més menuda té 12 anys, l'altra 14, 16, 17, i entre la de 12 i el de 17 hi ha diferències, ja. I entre ells i jo no només hi ha una generació, n'hi ha unes quantes de generacions, no? Deixant de banda les etiquetes que la tecnologia ens fa fer, ens fa utilitzar, si som millennials, si són natius digitals, si són generació Z, X, Y, això no et dona molta informació. De fet, en algun moment determinat tenim un article que vam publicar el 2016, probablement és el més citat que hem fet mai, que se titula Els aprenents digitals a l'educació superior, i vam fer l'exercici de mirar la literatura especialitzada que ens aportava que s'utilitzessin etiquetes per a definir els aprenents digitals, i no ens aportava res, perquè no ens explicaven res de com aprenien, senzillament els posaven una etiqueta. I per tant, què ens aporta? Entendre que el món de la xarxa els enganxa tant perquè realment quan la defineixen i l'estructuren, li donen l'estructura que fem servir per aprendre. Quan aprenem tenim una estructura en xarxa mental que té molts d'inputs i que intentem col·locar-los de forma adequada. La xarxa és així mateix, no? Tenint en compte sempre que la tecnologia, la web inclosa, mai s'ha creat pensant en l'educació, s'ha creat pensant en altres coses. Quan Tim Berners-Lee dissenya la World Wide Web, que li diuen comercialment després, ell treballa, és un físic de partícules que treballava al CERN a Suïssa i que estava molt preocupat perquè cada vegada tenien més informació i no sabien com gestionar-la. I ell el que fa és dir, bueno, agafa un model de mapes conceptuals i sobre el contingut de la informació fa una estratègia en una base tecnològica que permeti a la gent facilitar-li la vida des del punt de vista de la gestió de la informació. Després això és el que ens ha salvat la vida, entre cometes, des d'un punt de vista d'utilitzar la informació que hi ha disponible a la xarxa. Després, aquest senyor s'ha fet famós i ara està als Estats Units i ja no està al CERN, però una mica hem de considerar això, no? I que, si anem als orígens, als anys 60 dels Estats Units, és un sistema de comunicació en quasi plena guerra freda, que
estaven obsessionats que els invadirien els russos i decidixen connectar-se una costa i l'altra d'una forma que no es pogués tallar el cable, per dir-ho d'alguna manera, per a que se poguessin defensar, no? Llavors, tot això ho trasladem en un altre món que no té res a veure, no? Per tant, tenim en compte quina és l'estructura de la informació que hi ha a la xarxa, quina és l'estructura mental que utilitzem per aprendre i entendrem per què això enganxa tant, molt més que l'explicació lineal que fa el professor. Per a que tot això siga possible, necessitem ser competents digitals. La competència digital és una competència complexa. Nosaltres fa uns anys la vam definir com a 4 alfabetitzacions simultànies, la tecnològica, la informacional, la multimèdia i audiovisual i la comunicativa. Sobre això ja trobarem moltes variacions. Si algú esteu interessats, tenim molta feina feta respecte a revisar tots els marcs mundials que hi ha. Ara el més famós és el de Digicom.org. Per raons òbvies, la Unió Europea l'ha fomentat molt, no és l'únic i d'aquí uns anys segur que haurà passat perquè el Digicom fa molts anys que existeix i s'ha fet famós ara. No? Què significa ser competents digitals des del punt de vista educatiu? Significa que també hauríem de treballar noves alfabetitzacions, ens comuniquem d'una forma diferent i a les aules encara continuem comunicant-nos en la comunicació bidireccional o no, tu a tu, i vol dir que tenim tants elements que ens distorsionen aquesta comunicació que a vegades ens queixem molt, perquè si un mira el mòbil, que si l'altre no sé què, també ho fem nosaltres. Quantes vegades heu anat a una conferència i heu anat escoltant de fons el que diu la gent i teniu el mòbil a la mà i aneu contestant coses o aneu mirant no sé què, si us ha ocorrit que necessitàveu. O sigui, aquesta necessitat de ser multialfabetitzats quasi de forma sistemàtica té que veure molt en els nous dispositius, no? I cada vegada són més potents. No? Què han fet per anar això? Bé, un projecte que hem acabat ara i que hem demanat una continuació per a que tinga la robustesa que cal és crear un observatori per a recollir suficients dades del món educatiu per a poder veure com se desenvolupa des del punt de vista professional dels docents la competència digital. En la mesura en què tindrem prou milers de dades com per a fer el que us deia abans, els patrons teòrics, podrem orientar la formació del professorat, sobretot la permanent, en la direcció que correspon. No? La pandèmia ens va agafar de ple en tot el procés de recollida de dades, hem fet el que hem pogut, tenim mostres que són en alguns casos de milers de persones, però no és suficient com per a poder fer patrons i models. No? Des del punt de vista dels estudiants també hem començat a treballar això en un altre projecte que té que veure en STEM i gènere, però bueno, en qualsevol cas el que vam fer és ajuntar els dos projectes i bueno, l'observatori al final serà de competència digital genèrica, no només de desenvolupament professional, que serà una de les àmbits. No? Quina és la tecnologia de la que més estem parlant ara? No? I, bueno, i per això realment hem de ser competències digitals per a poder-la gestionar, de la intel·ligència artificial. També és una tecnologia de la que fa molt de temps que parlem. No? Jo, als anys, bueno, jo crec que al voltant dels 2000... ja vam comprar un software que era un sistema expert per a poder definir uns patrons que l'ordinador havia d'executar per a que les coses se fessin de forma més o menys automàtica. En realitat, encara que parlem d'intel·ligència artificial, i parlem de robòtica i d'aprenentatge profund i de llenguatge natural i de totes aquestes coses, les màquines encara són més tontes que els humans, afortunadament, no? Que poden aprendre més de pressa i que poden anar més ràpid, claríssimament, però no oblideu que som nosaltres que les definim i les dissenyem, no? En aquest sentit, bueno, els informes en què diuen que la ciència-ficció representa la intel·ligència artificial com més intel·ligents que els humans, però encara ciència-ficció, afortunadament per a nosaltres. No? Però sí que és veritat que hem de saber com gestionar totes aquestes coses de forma adequada. I això sí que tenen una part ètica interessant que després mirarem. Però també és veritat que aquesta intel·ligència permet que persones que tenen algun tipus de defecte, en aquest cas genètic, puguen salvar-lo, i aquest és un exemple que potser heu sentit alguna vegada, perquè el Neil Harbisson és d'origen anglès però afincat a Catalunya fa molts anys, i aquest senyor té un problema de naixement que és que no veu els colors. I per tant, en un moment de la seva vida decidís que havia de fer alguna cosa per veure tota la gamma de colors que el seu ull no veu naturalment. Llavors es porta un implant al cervell i això que veieu aquí davant és una càmera. Una càmera que li permet veure la realitat i de fet ell veu més colors en més definició que nosaltres ara mateix, perquè la tecnologia li permet. I ell va fer un pas més, que ell s'autodenomina en ell mateix cyborg, que és com una espècie humana en tecnologia integrada, que va més enllà d'un humà com som nosaltres, i després d'una batalla legal al Regne Unit va aconseguir que el seu
passaport, diga que és cyborg. I a continuació d'ell hi ha més persones que han optat per això i també, diguem, si em permeteu l'expressió i la banalitat, hi ha tot un món de friquisme al voltant d'aquest tema que s'incorpora coses per gust d'incorporar-se-les, no perquè li solucionen res. No? Però sí que és veritat que la tecnologia pot substituir allò que el cos humà no podria substituir. En aquest sentit, també podem parlar del machine learning, que és bueno, tota aquella aproximació a la intel·ligència artificial que fa que puguem entendre com les màquines poden reproduir o poden diguem, copiar, per exemple, els moviments humans en temps real, perquè tenen una càmera i perquè tenen diguem, una estratègia de programació interna que permet reproduir el que fa. Bueno, l'exemple de la xiqueta aquesta que es mou i el robot se mou de la mateixa manera. Què passa amb el professorat i totes aquestes coses que estem dient, no? Que és un dels reptes? Bueno, doncs, que tenim la vida supercomplicada en aquest moment, no? Perquè hauríem de ser capaços d'integrar totes aquestes coses que tenim aquí. La part de la dreta del tot és un exemple que fa uns anys algú va dedicar-se a fer sobre com la taxonomia de Bloom podia incorporar les eines que hi havia en aquell moment. Si ho mireu en deteniment veureu que són eines que ja fa anys que no es fan servir, però l'exemple era molt clar, era una forma d'abordar la tecnologia en aquest sentit. L'any 2008, Kohler i Misra dissenyen el TIPAC, que jo crec que des d'un punt de vista de la perspectiva d'integrar el món tecnològic, el pedagògic i el disciplinar era molt clara i realment lo realment important i que aporta molt d'aquest model són les interseccions, més que veure les coses de forma diguem, separada. I després hi ha tota una part de característiques essencials del docent que són transversals, que normalment les solem deixar de banda. Ens centrem en el curricular, perquè això és el que marquen els ministeris i els governs de torn, però hi ha una sèrie de característiques que tenen que veure com entén el món per al que haurà de preparar la gent que està formant, que són tan o més importants que tot allò curricular que li ensenyem. No? I per últim, com aquesta competència digital que hauria de tindre el docent per a governar totes aquestes coses se veu modificada a partir de la pandèmia i a partir de que, bueno, en certa manera, ens hem quedat en models formatius híbrids, no només presencials, no només a distància, i on substituïm aules per escenaris tecnològics d'aprenentatges, centres educatius per campus virtuals, comunitats per ecosistemes tecnològics educatius o desenvolupament professional per contextos híbrids. Este seria un exemple de com representar un ecosistema tecnològic per aprendre. Este és un informe, ja veu que és del 2002, però encara estem aquí, o sigui, encara com a organitzacions ens costa molt ficar en ordre totes aquestes coses en una mateixa direcció, que és la direcció d'ensenyar perquè algú aprenga. No? Tota la part que teniu requadrada seria la responsabilitat directa del professor, perquè és el que hauria de gestionar aquest procés d'aprenentatge, i això faria referència més bé a les eines que organitzativament necessitaríem perquè això fos possible. Un altre tema que la pandèmia ha ficat damunt de la taula és com hem intentat passar de lo presencial a lo virtual sense fer aquest clic que cal fer per a saber que una eina tecnològica no és exactament com allò presencial que nosaltres volem fer. No? I per tant, ni una sessió magistral és una videoconferència, ni una aula presencial és un campus, ni la presència del docent és un docent que acompanya i que no està presencialment tot el rato, però sí diguem virtualment, està aquí, els materials no són els mateixos, la qualitat dels materials és molt important al món virtual, moltíssim més que el presencial, i que la comunicació cara a cara, en el cas de l'altre, és comunicació mediada. I aquests són els espais que ara estan de moda. Aquesta és una imatge d'un projecte que vam tindre del 14 al 17, que era la continuació d'un altre, que ens va permetre dissenyar en un món 3D, com si fos un Second Life, un laboratori per a formar en competència digital els futurs mestres. En una assignatura que els fem dissenyar un centre escolar des del punt de vista educatiu, arquitectònic, econòmic, perquè sàpiguen que les coses valen diners i que necessiten que siga sostenible econòmicament, i teníem un problema gravíssim en què no hi havia manera que canviessin l'estructura arquitectònica dels centres perquè reproduïm sistemàticament els passadissos, les aules, les finestres, les portes. Llavors hem aconseguit que això siga possible fent-los resoldre casos amb uns 3D, donant-los box tancats, construint un centre de recursos digital on ells no tenen limitacions i on poden ser molt més creatius que ho són damunt del paper, curiosament. No?
quina és l'assignatura pendent entre això. Jo crec que el món del metavers en part també té aquest problema, que és quin model educatiu hem de dissenyar perquè això realment sigui útil. Perquè si el model educatiu, diguem, està separat del model tecnològic que dissenyem, que és el problema que tenen quan acaben el treball, però és veritat que és un treball d'un any sencer i ells són de segon de carrera i saben el que saben. Per tant, l'objectiu és l'exercici mental de trencar un munt d'esquemes. No? Però realment això és el metavers. De fet, quan vam començar a treballar en aquest treball, en aquests projectes, vam escriure alguna cosa sobre metaversos que llavors no escrivia ningú i ara s'ha fet famós. No? Ells són els avatars, els espais són els que ells dissenyen i serveixen per a poder resoldre casos que nosaltres els posem. Dit tot això, que és una mica en estem, i ja faig la segona part i aniré com a més ràpida, el gran problema que tenim en tot això són les bretxes que genera, perquè no tothom tenim la mateixa tecnologia, no tothom tenim la mateixa preparació de base, i si pensem en l'època de la pandèmia, el gran problema, gran gravíssim, va ser el cost de la telefonia, la disposició de recursos tecnològics a casa, no necessàriament ordinadors, sinó recursos familiars, la formació de l'entorn dels estudiants. Si les famílies tenien més competència digital, tot va anar millor, les que en tenien menys van anar pitjor, i per tant, això són coses que hem de fer, que hem de tindre present. No? Quan se parla de bretxa digital, parlem d'inequitats, parlem de dificultats d'accés, d'ús, d'apropiació. Bueno, hi ha algunes coses, com després la tindreu tots, això està més ben fonamentat que l'altra part, però ja ho utilitzarem. També hem de tindre en compte que, diguem, que les bretxes també han evolucionat a mesura que han evolucionat les tecnologies, i ara la bretxa no és d'accés ja, sinó és bretxa d'ús d'aquesta tecnologia, no? O de tindre l'última generació de tecnologia perquè permet més coses. O sigui, si tu tens un smartphone o no el tens, canvia radicalment la teva capacitat de fer coses, no? I per tant això és algo que hem de tindre en compte. Els efectes de la bretxa en general són diferència d'oportunitats, impactes socials diferents, distància no només tecnològica sinó també intel·lectual i cognitiva, diversitat, bretxa cognitiva, que després en parlaré, inequitat social i participació. No? La Fundació Ferrer i Guàrdia va publicar un informe molt interessant el 2020 sobre els diferents tipus de bretxes digitals a l'educació i distingia tres tipus de bretxes, les d'accés, les d'ús i les de qualitat d'ús. En realitat, jo crec que la clau ara mateix està en les de qualitat d'ús, perquè les altres, les d'accés i les d'ús, sobretot el sistema educatiu formal, això ho hem resolt en els programes d'equipament dels centres, i que diguem que socialment cada vegada hi ha més tecnologia, més llocs, i per tant hi podem accedir. Hi ha un altre tema que també hem de lligar en aquesta bretxa digital, que és el tema de gènere, i tindre en compte que, bueno, que les dones encara són les que menys accés a la tecnologia tenen, sobretot als països menys desenvolupats, i que tot i que els OECDs, el número 4, com vosaltres sabeu, que és el de la qualitat de l'educació, diu que s'ha de promoure això, i de fet crec que és el 7 que parla dels temes d'equitat, hi ha 750 milions d'adults que encara no saben llegir i escriure una declaració simple. Estan alfabetitzats, hi ha altres informes que diuen que el món en general sap llegir i escriure, està alfabetitzat. Però 2/3 d'aquests adults són dones, encara. No? I per tant, en aquestes inequitats tecnològiques hem d'incloure també algunes altres inequitats. Si mireu la roda del costat, veureu que el món africà, diguem, és el que ho té més malament des del punt de vista femení. No? Necessitem inequitats, o sigui, habilitats digitals i competències per a eliminar bretxes, també la de gènere. No? I per tant, aquest és un tema que hem de tindre en compte. En aquest sentit, estem acabant ara un projecte finançat per la Fundació La Caixa, que li vam dir MindGap, que és un projecte per a estudiar la relació que hi ha entre el nivell de desenvolupament de la competència digital i les vocacions científiques femenines. Llavors, és un estudi longitudinal, no per temps, sinó per recollida de dades. Tenim dades recollides de primer de primària, de sisè, de segon i quart d'ESO, de batxillerat i d'universitat. No? I hem de començar a treballar a primer de primària o a infantil. Les xiquetes a infantil ja tenen una visió clara de les matemàtiques i de la tecnologia, que és diferent a la dels xiquets. I nosaltres, de fet, volíem començar a sisè, però hi havia algunes coses publicades als Estats Units que diuen que les inequitats començaven ja als 6 anys i a vegades abans. No? I per tant, bueno, doncs després s'ha de fer tot un programa d'enfocar
això en una direcció determinada, perquè està claríssim que si a primària ja no han decidit orientar-se cap al món científic o tecnològic, a secundària no les rescatem. Llavors, a primària i a infantil s'ha de fer molta feina en aquesta direcció. No? Llavors, bueno, això és una mica algunes bases sobre la bretxa de gènere pensant en tecnologia i en les vocacions científiques estes femenines, que té que veure, bueno, pues en la formació en la primera infància, el temps de formació i la política laboral que permetega la conciliació entre unes i altres. Ja veu que són temes d'aquells recurrents a vegades que hem d'utilitzar. No? En aquest cas la tecnologia pot ajudar, però això també és una trampa. Eh? Recordo fa molts d'anys un programa d'Estats Units, que jo crec que el passaven per la segona cadena, que hi havia una senyora que era la directora d'una línia de treball d'una empresa gran d'Estats Units que teletreballava. I aquella dona feia la següent reflexió i dia: aquesta reflexió és per a les dones que estiguen sentint el que estic explicant ara. Que ningú s'imagine que jo no necessite algú que m'ajude a fer les feines de casa o algú que m'ajude a cuidar els meus xiquets. Perquè si no m'ajuden, jo no puc treballar. I si no puc treballar, no produeixo. I per tant, o sigui, teletreballar o utilitzar la tecnologia per a treballar, això fa molts anys i per tant era molt menys potent que la d'ara, necessitàvem, bueno, tindre en compte altres eines que no només són les tecnològiques i només el fet de quedar-nos a casa. No? I després també una altra cosa que surt cada vegada amb més insistència són els referents científics femenins que tenim. Necessitem referents moderns. La Marie Curie està molt bé, però és la que fem servir sempre i les xiquetes no s'hi poden sentir identificades per a res en això. No? Això què ens porta? Això ens porta que quan parlem de bretxa digital hem d'anar un pas més allà i hem de parlar de bretxa cognitiva. Ja. Realment el problema és la bretxa cognitiva, ja no és la digital. No? Que la cognitiva és aquella que no ens permetrà que la tecnologia ens faciliti el procés de construcció de nou coneixement. No? I en aquest punt això sí que és una inequitat molt gran que farà que el món estigui, diguem, molt, diguem, separat entre els que realment són capaços de construir aquest coneixement utilitzant la tecnologia i els que no. I això no té que veure només en l'eina, sinó tota l'estratègia que organitzarem per a poder treballar en aquests estudiants. En aquest sentit, la Unió Europea el 2017 publica un parell d'informes que parlen de competència digital ciutadana, que estaria una mica en la línia d'intentar compensar el que Tello ja feia molts anys havia definit com a bretxa cognitiva i que té que veure en estar online, benestar online i drets online. No? Això també té tota una part, diguem, d'ètica que l'han d'entomar els governs i l'han d'entomar les polítiques públiques, perquè això no només ho podem resoldre des del món educatiu, sinó també necessitem que el món polític se situï en aquest punt. No? Si algú us interessa, són molt interessants els dos informes, els tenim referenciats i tenim l'enllaç al final. Ells defineixen 10 dimensions, que són aquestes d'aquí, que cada una permetria fer molts de programes formatius orientats en aquesta direcció. En aquest sentit, vam fer un projecte l'any passat, que també la pandèmia m'ho va fer repensar, que li vam dir Bretxa Digital Zero, relacionat amb la competència digital ciutadana, que ho vam centrar a Territori de Terres de l'Ebre, les quatre comarques del sud de Tarragona, i que tenia que veure en generar espais a la xarxa que fossin recursos formatius, recursos d'accés, tota una part de lligar la cultura del territori en la tecnologia i en la formació de la ciutadania, i la necessitat de que això estigués pivotés, diguem, simultàniament sobre el món acadèmic, el món polític, el món cultural i el món social en general. No? I per tant, aquesta és una visió que hauríem d'adoptar ja, sobretot en la mirada aquesta de formació al llarg de la vida. I l'última part és per a què ens hem de preparar. Ens hem de preparar per a un canvi d'època on hi haurà molt poques coses que siguin iguals, totes, que puguem reproduir de forma sistemàtica cada curs o cada dia. No? I vosaltres ho sabeu, igual que jo, que cada curs el grup de gent és diferent, però cada vegada els inputs que venen de fora també són diferents. Per a treballar en contextos borrosos, aquest és un concepte que fa anys que utilitzem, perquè fa 30 o 40 anys tu podies imaginar què passaria d'aquí al final. La pandèmia ha sigut un exemple paradigmàtic de la necessitat de treballar en contextos borrosos. Des d'un punt de vista de l'organització de les institucions, estos són temes que fa temps que se parlen i, per tant, això és algo per al que ens hem de preparar.
Ens hem de preparar per a ser emprenedors personals. L'emprenedoria des del punt de vista empresarial no té molt de sentit ja. Des del punt de vista de que si jo no tinc la necessitat de fer i veure les coses d'una altra manera, per molt que l'organització n'estiga, pretenga que ho faiga, no serà possible. I després també hi ha un altre concepte que va prenent força, que és la intraemprenedoria, que seria aquella capacitat de les organitzacions de reinventar-se en elles mateixes. I en aquest sentit és molt útil sempre la gràfica aquesta de Rogers, que publica l'any 95, on ell fa, utilitzant la corba de Gauss, una distribució de la innovació dins d'una organització i de l'adopció de la innovació. I diu que en general un 2,5% són innovadors nats, però un 16% són lagarts. Vol dir que hi ha un 16% de l'organització que sistemàticament no estan interessats en canviar res. No? Estos, l'únic que hem de ser és capaços de detectar-los i deixar-los allí. Quan tindrem temps ja me n'ocuparem. Hem de detectar este 15% que hi ha dels innovadors nats i dels adoptadors primerencs, perquè este 15% són els que ens ajudaran a estirar del carro. Hem de reinventar les classes, això ja ho sabem, i el Departament d'Educació ja fa uns anys que ja estava més o menys posat, però no acaba d'arrencar. Aquesta és una aula que tenim al campus Terres de l'Ebre, que li diem l'aula RTC, on la tecnologia és invisible, és una aula supertecnològica però no es veu, és tot flexible, tot reconfigurable, tot movible, tot apilable, i veieu que l'ambient te dona una sensació diferent en una aula que no està configurada d'aquesta manera. Segur que l'espai diferencia clarament el procés de construcció del coneixement, però no tenim prou evidències per assegurar-ho, perquè fer un laboratori d'aquestes característiques és molt costós econòmicament i encara no hem trobat la manera de fer-ho. Si som realistes, l'actualitat és estar d'aquí. Diguem que el que estem fent ara seria el de dalt de l'esquerra, que és algú parla i algú que esteu remotament me veieu per pantalla, però la realitat del metavers és la de la dreta. És que som avatars, és que tenim mons inventats més enllà de les quatre parets, que entre vosaltres i jo us puc dir que el projecte europeu, un que es diu Let's Steam, que és sobre coses d'Steam, que acabem ara, fa un temps que fem les reunions al metavers. I vamos, no porta res especial fer les reunions al metavers. Som un avataret que ens assentem en una cadira perquè damunt això, no? No necessitem estar sentats en una cadira si som avatars, podem estar a qualsevol lloc i no necessitem una taula. O sigui, aquesta necessitat de reproduir el físic a lo virtual és una pèrdua de temps, que no dic que l'espai de baix, que és cosa que el Zuckerberg de Facebook està fent ara i és un projecte que tenen publicat i tenen aquestes imatges, que això pot ser despista, no? Però segons a quina edat és més motivador que el de dalt. Quan parlem d'ètica i intel·ligència artificial, i aquesta és l'última part, necessitem tindre consciència de què suposa això. Llavors, com tota la tecnologia mal utilitzada, i aquí hi ha tot un discurs ètic, ja ho sabeu, i filosòfic, de que totes les empreses tecnològiques són el pitjor. No, no són el pitjor. Som el pitjor nosaltres si no som capaços d'incorporar la tecnologia com toca. No? Ells se dediquen al que s'han de dedicar, a fer artefactes que valen uns diners i ha guanyat molts diners en aquells artefactes. Per tant, l'ètica de l'ús de la tecnologia comença a tots els nivells, des de les polítiques públiques, que són els que han de tindre clar quins són els criteris ètics i a vegades estètics també, per a decidir quina tecnologia s'utilitza, quan i per què s'utilitza, s'ha de ser transparent i s'ha de ser responsable des del punt de vista de la tecnologia en general i especialment de la intel·ligència artificial, perquè aquesta, la virtut que té és que automatitza moltes coses, que ens dona la sensació que pensa per ella mateixa. No pensa, però sí que pot fer coses autònomament, que vol dir que van més enllà del control permanent que nosaltres tenim. No? Després, tindre en compte que la intel·ligència artificial té una part bona, esta, diguem, que és la part positiva, que és qui millora moltíssim l'accessibilitat. La capacitat que ha tingut la intel·ligència artificial de suplantar aquelles parts del cos que no funcionen són espectaculars. Suposo que us sonarà l'experiència d'un xiquet, perquè era un xiquet de secundària, que s'havia quedat sense cames i ell se va dissenyar les seues cames i després això s'ha convertit en una empresa perquè el van ajudar a fer l'empresa per a comercialitzar les seues cames bioniques, si em permeteu l'expressió, que ell s'havia fet. No? Evidentment, això ha de tindre límits també, no? Posem-li. I els límits li podem ficar socialment i educativament. Fem a gent crítica que tinga no només coneixement, sinó criteri per a decidir
quin és el punt on ens hem de parar, si és que ens hem de parar. Evidentment, la investigació sempre ha d'anar una mica més allà, no? I després, bueno, la tecnologia cada vegada s'apropa més a la imatge humana. Este és un exemple d'una mà que té com una textura pareguda molt ja a la mà humana, no? I en aquest sentit ja no fem gent que sigui diferent, tipus robot, sinó que l'aproximem, no? I l'última experiència que he tingut, que potser ho vau seguir, que vaig anar a la Mobile, sí, que, bueno, vaig parlar amb Furart, que era este robot social, però que, tal com vaig explicar aquell dia, este robot lo vam tindre que entrenar. Jo vaig tindre que anar parlant amb la robot perquè em reconegués la veu, perquè em reconegués el meu accent, que és de l'Ebre, que no és l'accent en el que l'havien planificat. De fet, és que pobra, la van planificar a Castella, perquè la van planificar a prop de Valladolid, i claro, ella parlava anglès o castellà de la meseta, no tenia res de català, no? I l'Albert Font me deia, per favor, has de vindre antes, però no tenim ni idea què faran el català, no? I quan ens entrenàvem, o sigui, si jo no la mirava als ulls, si ella perdia el meu referent visual, ella es perdia i llavors contestava el que volia, no? O si jo no anava al seu ritme, també, o sigui, si anava massa de pressa, a ella li saltava la següent resposta, si anava lenta, llavors no sabia què m'havia de contestar. O sigui, són màquines molt potents que poden servir per a donar informació. No sé, a mi se m'ocorria en seguida una aplicació, doncs algú que ha tingut un ictus, per exemple, que ha de recuperar la parla, és un procés molt pesat per a un humà, perquè l'altra persona comença des de zero i ha de repetir i repetir. Doncs aquests robots són ideals, el robot no es cansa. I te repeteix fins a l'infinit el mateix perquè tu sigues capaç, per aprendre idiomes, per millorar la pronunciació. Per anar això és ideal i també per a personalitzar l'aprenentatge. O sigui, els bots aquells que van inventar quan s'inventen Second Life, que no han acabat de funcionar del tot des del punt de vista de l'usuari, clar, això és humanoide, en estar-hi pots ficar una peluca i donar la sensació que és algú que té una forma com física. Estic banalitzant una mica, però perquè entengueu. I per últim, això no serà possible si no tenim una visió 360 del que significa educar. I fiquem la tecnologia on li correspon. És una eina, un recurs, és un escenari a vegades, o pot propiciar-lo, però aquí la funció de la ment humana que planifica tot això és fonamental i aquest és el valor afegit de la part docent, no? Nosaltres hem tingut molta voluntat, com a grup de recerca i ja com a context català, de generar un fòrum internacional que vam començar el 2014 en el marc del tricentenari, va ser l'activitat educativa que es va fer, que l'any passat vam tornar a fer un fòrum gran, que l'havíem de fer cada 5 anys, este va ser cada 6, i vam reunir altra vegada 200 investigadors de 19 països, 64 experts, i de tots aquests països que veieu aquí, per tindre una visió global de cap a on hauria d'anar la recerca i la innovació. Comparat amb què havíem dit fer 5 anys, cap a on hauríem d'anar, no? I què ens va passar? El mateix que sempre, que la tecnologia havia avançat molt, però educativament havíem avançat molt poc. En formació del professorat estàvem allí mateix, en models docents i innovadors per a utilitzar la tecnologia estàvem allí mateix, els temes d'ètica i de filosofia de la tecnologia, bé, els grans kits de la qüestió continuàvem també al mateix lloc, i bé, això com a que t'he desesperat una mica, però ja sabem que l'educació és una cursa de fons, la tecnologia és una cursa econòmica, i per tant això ho hem de tindre en veure. I el que sí que ens funciona molt bé, i en això acabo, és la col·laboració interinstitucional entre la universitat i els centres educatius. Això és un model que fa uns anys que vam dissenyar, que l'apliquem, fa 6 anys que tenim un projecte que li diem PON, treballem cada any amb uns 60 o 70 professors, en aquests alumnes de segon del doble grau d'educació infantil i primària, i aquests alumnes treballen a la universitat, treballen al centre educatiu, no és una pràctica, ells han de dissenyar uns materials per al centre en format digital, els han de dissenyar, els han d'aprovar, els han de testejar amb els estudiants i han de veure com funcionen, i això ens serveix per a utilitzar l'avaluació 360, perquè avaluen els professors del centre de l'escola, els professors de la universitat, ells s'autoavaluen i fem l'avaluació per parells. Ens dona moltíssima feina, com podeu suposar, però en aquest moment, bueno, jo crec que han passat vora 1.000 estudiants per aquí, uns 150 mestres de col·les i una escola en concret que fa 6 anys que participa en aquest projecte. I això funciona molt bé. No és el model dual que hauríem de tindre, però s'aproxima des d'un punt de vista molt concret, perquè són 2 mesos d'una assignatura de tot l'any, el que hauria de ser. I per suposat, perquè tot això sigui possible, la base estructurada i col·lectiva és fonamental. La metàfora dels castells jo crec que sempre és molt bona per a parlar de construcció de coneixement, però també per a parlar de construcció
d'equips que promouen una estratègia i que volen canviar el món, en aquest cas el món educatiu. No? Aquesta base d'aquí, els que coneixeu el món dels castells, sabeu que cap persona de les que hi ha aquí ja està per casualitat. Això és una estructura que tenen dissenyada teòricament. Cada un sap exactament on està. Que no només la base garanteix que aquesta torre de 10 pisos que fan els de Vilafranca i els de Valls, que tornaran a fer, ara encara no poden, no només això garanteix que se mantinga aquesta torre de 10 pisos, però si la base està mal construïda, el castell cau. I per tant, jo crec que això és el que garantirà que puguem continuar i puguem continuar de forma adequada. Aquí teniu coses per a continuar llegint, si voleu. I bueno, el tema que no hem tocat molt és el de la sostenibilitat en aquest ambiental i he aprofitat aquesta foto del meu poble damunt del riu per a que vigueu, que també hem d'apostar per una cibersocietat que siga sostenible. I tant. Moltes gràcies. Després d'aquesta magnífica ponència, jo me quedo amb una idea. És que el repte dels docents, del món de l'educació, en formar persones crítiques que sàpiguen discernir, no?, què és el que necessitem, no?, allò que parlàvem de l'ètica. Les coses no són, les eines no són ni bones ni dolentes, sinó és l'ús que fem. I aquest és el nostre repte, ensenyar a fer-ho servir, no? Sí, no només preparar-nos nosaltres, que també ho hem de fer. Doncs moltíssimes gràcies. Jo vaig tenir ocasió d'anar a la jornada de més curs, no?, del mobile. Vaig poder veure en directe el robot. Uf, impressiona, ho vaig passar al meu claustre i em deia, bueno, però què passa, que ara ens substituiran els mestres? Impossible substituir el mestre, però sí que faran molt bona ajut per tota la part aquesta jo vaig veure molt potent. Les parts repetitives te les pots estalviar com a profe i pots utilitzar aquest temps per a millorar l'organització, per a crear altres estratègies formatives, per a formar-te tu mateixa. Bueno, jo crec que ens relleva d'allò que el món, diguem, industrial fa 100 anys que van rellevar de les coses que són mecàniques, diguem, no? Però encara ens falta una mica. I tant. Sí, sí. Gràcies a vosaltres, un plaer.